A veure, els anys 70 van ser un any de creixement de la... d'un tipus de noi que es troba amb problemes de desestructuració personal, i que generen delinqüència bastant abundosa. Aleshores jo coneixia persones que s'ocupaven d'això, d'ajudar aquests nois i ajudar-los a fons, no simplement una cosa. I bueno, va sorgir la idea de fer diversos estudis, però un que va ser sobre quina relació tenen amb la delinqüència aquests nois. Amb idea d'ajudar-los a... com pogués, però conèixer les coses bastant a fons. I realment l'estudi aquest es va fer cap entre els anys final dels 70, o sigui, va ser un any i mig i va acabar cap a l'abril del 81, i abasta els períodes des de 79 a 1981. Bàsicament, però... I realment gent que coneixia a fons els nois i els ajudaven, i de cap manera vull que surti res que puguin fer mal als nois, no? Perquè precisament són gent que... En fi, que la confidencialitat és molt important. Ara, per una visió global, diria, en aquest període... és un període en el que el tòpic encara és la delinqüència de bandes, però és un període en què la delinqüència de bandes ha passat. I el període que vindrà després, i que s'està incubant aquí, i al final ja agafa força, és el període de preponderància de delinqüència lligada a drogadicció. I entremig està aquest període que va ser el fort, i el que va ocupar més l'estudi. Si pensem en la delinqüència de bandes, bueno, és una delinqüència de... en realitat de menor intensitat de la que va ser després. Nois que normalment vivien a casa, a les seves famílies, encara que la banda agafa molt relleu, i s'interessen més característiques, d'on preguntes, però no va ser el punt que ens vam centrar. El punt que ens vam centrar va ser aquest altre del període dels anys 70. I és un període en el que ja, quan es fa l'estudi, està creixent la delinqüència deguda a la drogadicció. O sigui, precisament la drogadicció... van agafant molta força, i sobretot ja en un període posterior, que no és en el marge d'aquest estudi, però que és el que va seguint als anys 80 i endavant, no? Que aleshores ja és que es necessiten diners, que l'addicció atrapa molt i es viu ja per l'addicció. I això ja genera un altre tipus de delinqüència i tal. Per tant, ens centrarem en aquesta d'entremig, no? Aquesta d'entremig és una delinqüència... A l'Hospitalet la delinqüència va tenir com una, si poguéssim dir, un mapa dintre de com va ser l'evolució. Des de la mina, els barris de Verdú, després l'Hospitalet, va ser com una mena de... corrent. I, en general, va tenir molta importància la qüestió de les reclusions a la presó. O sigui, són nois que, encara que diguem de l'Hospitalet, però molts estan a la presó, o passen molts períodes a la presó. I la presó també és un moment de relació entre uns i altres, i marca molt la vida. Marca molt la vida i la marca negativament, jo diria. Presó i abans reformatoris, és abans de l'edat per entrar a la presó. I bé... en general, pocs nois, perquè, bueno, esclar,
Sí, ara ensenyem a parlar de la delinqüència perquè era el tema de l'estudi, però si mires tota la població de l'Hospitalet, bueno, la majoria de les noies vivien bé i tal, o sigui que ensenyem a pocs nois, ara amb intensitat forta delinqüencial, no? I amb això, bueno, és el que es percebia, no? I aleshores aquests nois, esclar, passen per la presó, evolucionen i en fi, els que estan més enganxats acaben molt, ja acaben després penats molts anys a la presó, alguns moren, alguns se'n surten, però els que estan més enganxats, noi, l'evolució ha sigut molt, molt dura, no? Ara, evidentment, com en tot grup, hi ha els que són el nucli més fort, hi ha els que menys, no? Per parlar, per exemple, dels tipus de delicte, bueno, seria l'atracament. L'atracament, ja, esclar, és un delicte molt fort, no? Aquests serien els més intensos, no? Però després hi ha altres coses, com poden ser, pues, les cirles. Les cirles ve a ser un atracament menor. Allò, demanar, bueno, a una persona, o inclús amb amenaça, i això, però esclar, un atracament ja en tenim una altra cosa. No? Bueno, també, però si això es fa habitualment, esclar, ja és fort, no? Després hi havia la qüestió de... Hi ha altres delictes, podríem dir, a l'esparramo, allò que un fa un robatori i després es diu esparramo perquè troba tot escampat per allà. Hi ha el tipus del descuido, que és allò, bueno, anar a robar el que està així, entrar en un cotxe per agafar-ho tot, totes aquestes coses, no? Bueno. Dic, hi ha el perill de fer-se la idea de dir, ostres, pues, l'Hospitalet, tanta... Bueno, escolta, la major part dels nois viuen, eh? Això s'ha de tenir present. Aleshores, aquests nois, que els hi passava? El que ens va cridar l'atenció respecte al que esperàvem trobar i es van anar trobant després mirant amb més detall la història de cada nen, és la freqüència de nois que a casa havien viscut sense pare, sigui perquè el pare mort, sigui perquè el pare no estava a la casa, o sigui, no hi era. Uh-huh. Altres serien d'altre tipus, que estan però amb molta dificultat de relació, pare per exemple amb rígid i tal i així. També hi ha nois sense problema familiar, però la majoria el tenien, d'aquest tipus, no? En aquesta etapa, no dic l'anterior de les bandes ni la posterior de les drogues, però en aquesta etapa, aquest tipus, que són relativament pocs nois, però intensament, això passava molt. Una de les coses que de vegades el tòpic era que aquests nois és que psicològicament estan... No és tant això, no els hi ha mancat una mare que els estimés. El que els ha passat sovint és que els hi ha faltat en la infància, un període que diuen de latència, la funció paterna no l'han tingut. Exercita per el pare o per la mare, no? La funció que amb estimació posa límits, posa ordena a la societat. O sigui que és problema més de com socialitzar-se en aquest món, més que una mancança psicològica, evidentment tot influeix i són diverses etapes, no? Però aquest tipus d'enfocament penso que és important. Sí, però més aviat, mira, una cosa que crida l'atenció és la manca de rellevància de l'escola. Un es trobaria que l'escola era important i no, resulta que l'escola, o no anaven a l'escola, o s'ho saltaven molt, però no els era rellevant en aquella època. En aquests nois, en aquest grup de nois, precisament, per això és una de les coses. Aleshores, tampoc és el tripo de banda que la identitat es fa molt entorn a una banda, que ho deia, això és del període anterior. Aquí és més el col·lega que bueno, que es troben després per fer una actuació, un moment donat,
i més o menys es coneixen tots, però no tant una identitat que li vingui de la banda, com a si mateix. I aleshores és un tipus de vida que precisament el que ajuda, el difícil de sortir d'aquí, és com recuperar aquesta etapa socialitzadora d'algú que realment els apreciï, els ajudi a veure horitzons diferents i d'altra banda els hi posi també límits, seriosament, no? I això és el procés que no és gens fàcil, perquè alguns que, precisament el procés d'intentar sortir-se'n, de les coses que passa és que quan comencen a veure que es comporten i això, els dona una sensació de que no són autèntics respecte a ells mateixos. I de vegades és difícil, per exemple, si generen agressivitats respecte a aquell que aprecien ells, perquè els està ajudant. I per tant, és una tasca seriosa, llarga, la d'ajudar a sortir, i afortunadament hi ha qui se'n surten, no? Però no és una cosa que es pugui tractar així com així. Requereix una atenció personalitzada important. Sí, evidentment que sí. Encara que, sobretot després, l'etapa que s'estava gestant aquí, que després esclataria, la de la drogadicció, esclar, ens va coincidir ja amb la qüestió de la manca de feina, la crisi dels anys 80, no? Aleshores, allà va resultar que es trobaven al carrer, alhora, nois que més o menys havien tingut una relació amb aquest món que he descrit abans, amb altres que no, simplement estaven buscant feina, no la trobaven, i això crea tot un conjunt de situacions, pues, no, que... També es va popularitzant el porro, però evidentment quan parlo de la droga aquesta que al final, bueno, mentre es feia l'estudi als anys 80-81, estava creixent i la que després esclatarà amb molta més força, és la de l'heroïna. L'heroïna acaba amb un procés molt difícil i que demana altre tipus d'ajuda per sortir-se de la que és simplement la delinqüència. O sigui, es passa, en el període en què estem, hi ha gent que utilitza la droga més aviat com per animar-se, però ja comença el que... No, el fonamental és la droga, i la droga li porta a la llarga a necessitar diners i això. I aleshores no tant aquesta fascinació d'inclús de... Bueno, que aquest ha fet una gran cosa, no? Un gran atracament, una gran cosa, i que té el... Bueno, tot un món en el qual això se li valora i ell mateix, però a l'altre que no, que és la droga la que li agafa i tal. No, jo en tot això, ja dic, va ser uns anys, va ser un període que em vaig dedicar a això, després, no vaig ser que això m'he estat enxent, però no he seguit el tema, per tant no m'atreveixo a dir més coses de les altres coses. Home, van ajudar, jo recordo a Bay Beach, la lluita que va haver, jo la vaig viure, sobretot amb els que més la van protagonitzar, no? De dir que la lluita que hi havia, des d'un món que venia d'anar fent més i més blocs, a l'actuació de dir parem i fem serveis i fem escoles i fem d'això i evitem que el sòtano se'ns inundin a la nit i totes aquestes problemàtiques, no? Això va ser un enfrontament fort, sobretot contra alguns ajuntaments franquistes de l'última època, no? Que, bueno, sí, aquí hi va haver totes unes lluites que suposo que les teniu prou ressenyades, no? Però... I aquí, bueno, van haver actuacions,
pedagògiques, escolars, etc., d'anar creixent i a les escoles, alguna escola remarcable, no? La vaig conèixer, que evidentment això va ajudar a que més nois no anessin a aquests mons. I era el que es tractava, no? Mm-hmm.